El restaurant Ca l'Arpa de Banyoles ha mantingut un any més l'estrella Michelin i, per tant, continua formant part de la guia Michelin Espanya i Portugal. La gala d'entrega dels guardons s'ha celebrat aquest dimecres a Lisboa i el conjunt de les comarques gironines s'han reconegut 16 restaurants amb una vintena d'estrelles. El cuiner Pere Arpa s'ha mostrat satisfet per aquest reconeixement que ostenta des de l'any 2006. Contentíssims, perquè al final és una de les guies més prestigioses que hi ha i una mica et situa dintre del panorama gastronòmic mundial i estem molt contents. Té els seus esforços i té els seus avantatges i els seus inconvenients, però estem molt contents de seguir estant aquí. La cuina de Ca l'Arpa barreja productes de proximitat i receptes tradicionals amb la innovació de la cuina moderna. El restaurant, ubicat al Passeig de la Indústria de Banyoles, està regentat pel cuiner Pere Arpa i la seva dona, Montse Lau. L'any 2006 va ser el primer any que van entrar a la guia Michelin Espanya i Portugal i des de llavors l'ha renovat cada any, excepte l'any 2015, que la va perdre, tot i que la va renovar l'any següent.